La Maria va patir un càncer de mama i durant el tractament van haver d'extirpar-li un pit. Ella és una de les 27 dones que mostren, sense cap complex, les seves cicatrius a l'exposició Costures a flor de pell. Una iniciativa que va néixer amb l'esperit d'encoratjar i donar esperança a totes aquelles persones que estan passant per un càncer o una malaltia. Pensava, què faràs davant de la càmera, no? Què vols transmetre? I me'n recordo que vaig pensar, alegria, felicitat. Felicitat i cicatrius, felicitat i càncer, era el que jo volia transmetre. Me animé, me parecía la causa, me parecía muy bonita y me parecía que había que un poco incentivar a la gente a que normalice un poco la situación de las mujeres con cáncer y bueno, pues ahí está. El fotògraf i documentalista Kun Saugest, autor de l'exposició, va fotografiar més de 200 dones que patien càncer de mama o que van voler solidaritzar-se amb aquesta malaltia. Unas instantáneas que volen mostrar la realidad tal y como es. Existen todavía muchos tabús sobre el cáncer de mama y sobre las cicatrices. Y si se puede hablar, si se puede enseñar. A mí me gusta ver la realidad desnuda. Y eso literalmente se ha convertido en este tipo de fotos también. La exposición se puede ver al convent de San Agustí fins al 27 de junio.